viscut amb entusiasme i alegria la participació amb els grups i els tallers, ara passarem a fer la presentació de les conclusions. Primer el grup 2, l'Anny i la Begoña, presentaran les conclusions. Hola, ara. Bon dia, doncs passo a presentar-vos les conclusions del taller Trencant Esquemes sobre intervenció grupal en famílies. L'objectiu d'aquest taller ha sigut doble. Per una banda, volíem presentar els diferents tipus de grups d'intervenció en famílies que algunes companyes ja estan duent a terme en alguns centres penitenciaris. I per altra banda, volíem obrir la participació i reflexió en relació a la pràctica del treball social grupal. És important compartir els beneficis que aquest tipus d'intervencions aporta, tant a nosaltres com a professionals com als nostres usuaris. Hem treballat amb tres grups, un grup informatiu, un grup tancat i un grup obert, però cal tenir molt clar que ni són els únics grups ni són excloents, sinó que poden ser complementaris i evolutius. De l'anàlisi dels diversos grups que ja estan funcionant, valorem que alguns dels beneficis del treball social grupal que hem detectat són: poder ampliar el nombre d'usuaris atesos en una intervenció, permet disminuir el nivell d'angoixa d'usuaris que comparteixen problemàtiques similars, fomentant relacions d'ajuda mútua, facilita l'empoderament dels familiars davant els seus propis processos i els podem fer protagonistes, i amplia l'espai de participació entre famílies i professionals. Com a cloenda en l'activitat del taller que hem fet, també ens hem adonat que el grup és un gran motivador de canvi i hem pogut vist també la potència terapèutica del grup. Ara passaré la paraula a la meva companya Anny. A veure, més que res és per complementar aquesta aportació, fer una petita valoració o conclusió del que s'està fent fins ara o el que hem fet aquest grup, que ens reunim cada mes des del mes d'octubre, tal com ha explicat abans la Raquel. Llavors, el que faré és una breu conclusió del treball fet per aquest equip tècnic. D'una banda, valorem molt, molt, moltíssim, aquestes trobades. Per què? Perquè el nostre dia a dia és actuar, treballar, intervenir, però no ens aturem. I això ens ha permès fer una parada i tenir un temps per pensar. I això, temps per pensar, si es fa conjuntament, és que és ric, no, riquíssim. I això ja és gratificant. I per això sí que donem les gràcies i ho valorem, perquè és una cosa que, bueno, és molt motivador, i per això convidem, si algú se vol animar-se a venir o a formar part d'aquest equip, perquè realment és una cosa molt i molt bona. Llavors, d'una banda això, d'una altra banda, què és el que hem observat fins ara en aquestes trobades? Que no estem sols, que hem fet molta feina, però molta. I hi ha moltes experiències i gent que està fent, companys, vosaltres que esteu fent coses, que estem fent coses, però clar, cadascú va per la seva banda. Llavors, una de les coses és fer visible aquest treball. Com? Doncs intentarem, bueno, ho comentaré després, però un dels objectius és donar visibilitat a tota la feina que s'ha fet fins ara i tota aquesta experiència. Hi ha gent que està fent coses molt i molt interessants i amb molt entusiasme, i això es contagia. Tinc una companya per aquí que m'ha contagiat moltíssim, és cert? Després, la necessitat d'actualitzar conceptes. El temps, les coses van canviant, van evolucionant. Parlem de famílies, molt bé, però és que la família també ha canviat. No és la mateixa de fa uns anys. I ara família potser és un concepte que és molt més ric. Hem d'entendre per família moltíssimes persones que abans potser no teníem en compte. També hem pensat, també parlem sovint d'intents primaris, i hem pensat que potser valdria la pena parlar de famílies primàries també, perquè interns primaris, potser hi ha interns amb molt reincidents, però que tenen famílies primàries, perquè clar, el dia a dia fa que un intern tindrà potser en un moment determinat la seva mare, els seus pares, després tindrà una parella, després tindrà una altra parella, llavors tot i que l'intern continua, les famílies es van renovant. Llavors això també és una reflexió, és una de les coses que hem pensat, que hem vist, hem constatat, si més no. La societat canvia, els perfils canvien,
i nosaltres doncs, hem d'adaptar-nos a tots aquests canvis. I una altra de les coses que hem observat és que hi ha la necessitat de sistematitzar la informació per no perdre, és a dir, l'objectiu final és compartir. Llavors, en definitiva, es tracta d'aprofitar tota la feina que s'està fent per part de cada centre i fer alguna feina intercentres, entre tots els centres, perquè clar, ens estem reunint gent de Lleida, Tarragona, Girona, de la demarcació de Barcelona, i això és fantàstic. Estic entusiasmada i tots estem entusiasmats. Hem fet, una de les coses que hem fet també és intentar rescatar o un punt de partida de treballar un DAFO per veure totes les debilitats i les amenaces que tenim, que les tenim, però és que també tenim moltes fortaleses i moltes oportunitats. Llavors, hi ha coses que sí, hem de constatar totes les mancances, però també tot el potencial que tenim, que el tenim, i això no hem de dubtar-lo. Finalment, ja per acabar, faré quatre propostes o pensament que hem tingut aquest equip que ens reunim. D'una banda, hem pensat que valdria la pena potser crear un arxiu, un registre per recollir tots els programes dels programes que s'estan fent del treball social en família, en grups en família, perquè fos d'accés a per tothom. Això d'una banda. D'una altra banda, la informació és molt bona, és molt interessant, però hem de compartir com? A través d'una xarxa d'informació. Hem pensat també en crear algun tipus de butxa de correu que fos alguna forma de per plantejar dubtes, dificultats, suggeriments, és a dir, que fos d'alguna forma com una autoajuda i que fos una eina molt àgil, ràpida i dinàmica. També demanem i donem les gràcies per aquest curs que ara començarà, un que es va fer l'any passat sobre conducció de grups, però demanem que això no es quedi aquí, sinó continuar amb aquesta formació. I finalment, una de les coses també que hem pensat és, i sobretot rescatant el que ha dit abans el director general, i és veritat, tot el tema de la presó, comunitat. Llavors, una de les coses que hem pensat és introduir tot el tema de la descentralització, és a dir, possibilitar la creació de grups de famílies als diferents territoris, independentment de la xarxa, vull dir, rescatant la xarxa comunitària, intentar facilitar la participació de les famílies, no pensant un centre, les famílies d'aquest centre i tal, sinó de dir, doncs, mira, una família potser té un intern que està a Brians, però la família viu a Tarragona, doncs que això no fos un impediment. És a dir, intentar apropar tot el que és el treball de grup als territoris i descentralitzar-ho. Això què comportaria també? Comportaria coordinació amb la xarxa comunitària i en definitiva, de lo que es tracta que és treballar amb les famílies, amb els grups de famílies, i perquè hem vist que és molt potent. El treball individual és important, lògicament, però és que és una eina tan potent que val la pena dedicar-s'hi. I animem, estem animades i animem a tothom a continuar en aquesta línia. Res més. Les conclusions que tenim. Hola, de nou. En el nostre taller hem treballat de forma conjunta molts i moltes de les que estem ara aquí compartint en aquest moment. I la... Doncs hem treballat conjuntament, lògicament, molts dels que esteu aquí aplegats ara en aquests moments, i hem pensat que, i hem demanat de forma directa doncs, a la Rosa, a l'Eli i també a la Rosa, que poguessin compartir amb vosaltres una part de la feina que hem fet. Hem treballat amb tres propostes, amb tres dinàmiques, però compartirem amb vosaltres les dues primeres. Que una miqueta, diguéssim, una de la música de la primera dinàmica, ara quan t'estava escoltant a tu,
deia, bueno, és que estem també, diguéssim, amb la mateixa línia, però ara en tot cas la Eli ens ho explica. Sí, bueno, bon dia. Sí, se sent? Jo he format part del tercer grup, que m'aixeco, que hem parlat de famílies. Llavors, una mica les conclusions o les coses que hem treballat han estat el concepte d'heterogeneïtat. Les famílies cada cop són més heterogènies i això és una cosa que s'ha de tenir en compte. L'educació, però que l'educació no és només una cosa de família, perquè hi ha la culturació, que és una cosa de comunitat, i per tant, quan parlem de família s'ha d'anar una mica més enllà i veure la comunitat, veure els veïns, veure els altres serveis que treballen amb la família, que s'ha de veure la família des d'un punt de vista sense perjudicis, des d'un punt de vista èmic i empàtic, i que s'ha de tenir en compte, però no quedar-nos només amb la seva definició, sinó treballar amb ella, com he dit abans, treballar amb la comunitat, i que aquesta és realment la importància de la nostra feina, no? treballar amb les famílies, treballar amb xarxa i treballar de manera coordinada perquè, bueno, en comptes d'apagar focs, tinguem sempre una resposta programada en coordinació amb altres serveis. Bàsicament he tret això. La segona dinàmica que hem proposat, havíem de fer una votació, donàvem una proposta de 15 línies orientatives i n'havíem de triar només 3. I a més les 3 havien de ser diferents. I ara la Rosa ens explica i comparteix amb vosaltres quina ha estat, diguéssim, aquesta tria. Hola, compartiré amb vosaltres alguna cosa més i a través aquí del Twitter posarem alguna foto perquè ha estat un resultat molt engrescador perquè a través d'un mural primer hem fet una primera part de l'exercici que treballàvem a nivell personal sobre la reflexió d'aquests 15 idees, no?, associades a conceptes. Després físicament ens aixecàvem i posàvem a través de pòssits que han portat ells, en aquest mural perquè es visualitzés quins eren aquells punts en el que la majoria estaven més d'acord que amb uns altres. I després hem fet una mica de discussió en comú. Hem de dir que la bona notícia, no? Sembla que no ha quedat cap idea o cap concepte en blanc. Per tant, diguem que totes les idees hem vist que estaven relacionades, però cadascú també ha argumentat per què ha prioritzat una que d'altres. Per tant, agafo la primera idea, que ha estat la majoritària amb uns 13 vots, que ha estat la següent: enfortir el treball en xarxa per assolir objectius comuns entre dispositius, serveis i institucions, donada la multiplicitat de factors que afecten les famílies. Per tant, aquí el que hem vist que el que era més important o la clau de la intervenció és crear vincles entre les persones i la seva comunitat, perquè en definitiva és aquesta la interrelació que s'ha de potenciar i afavorir també amb la nostra presència com a professionals i facilitar també el treball de problemàtiques multifactorials. Per tant, aquí hem vist que aquesta era una primera idea de major importància i que compartíem la majoria de nosaltres. La segona idea era, amb un rànquing de 10 punts, potenciar els punts forts de les famílies i els seus entorns i tenir cura de les seves febleses a través de l'encoratjament, l'ajuda, el suport, l'estimulació de les forces internes, personals i grupals. Aquí, bàsicament, la Rosa ha fet una aportació i era visualitzar la família com a protagonista. Per tant, si la família és la protagonista, nosaltres sempre ens situarem al seu cantó, facilitant processos de catalització, d'acompanyament i de suport, però fent que ells ajudin a prendre decisions, a decidir sobre cap a on han de vincular-se, com poder potenciar els seus dèficits, etc. En definitiva, aquest concepte que ja fa molt de temps que treballem, que és sobre l'empoderament de les persones. I per últim, la tercera idea que ha sortit, no sé quin número de vots té, 7, era treballar tenint en compte tots els membres del sistema familiar al llarg de tot el procés d'intervenció. Aquesta mirada tendeix a implicar diversos membres de la família en el pla d'intervenció, malgrat que el contacte directe no sempre es faci amb la totalitat dels seus membres. Evidentment, no és el mateix, hem dit, tenir en compte
tots els membres de la família que poder treballar amb tots els membres de la família. Hem parlat de les dificultats des del nostre àmbit i l'especificitat de treball, però sí que hem estat d'acord que gairebé tots tenim en compte a tots els membres de la família, encara que sigui d'una forma indirecta. I aquests són bàsicament els punts que hem compartit. Ja hem acabat la nostra votació. Després del tercer taller es farà l'Eulàlia, perquè el Joaquim Muñoz ha tingut que marxar i tenia un viatge i bueno, farà una mica les conclusions. No m'han avisat i no sé com sortirà això. Això ha sigut última hora. El taller del Ball de les Emocions ha sigut molt pràctic i molt dinàmic. Hem fet bàsicament molts exercicis de ara sortim uns i entrem uns altres. De fet, anava una miqueta enfocat a que ha iniciat la presentació dient que som, no només que tenim un cos, sinó que som un cos i que aquest cos doncs, hi ha moltes emocions i que amb les emocions són amb les coses que cada dia ens trobem i que treballem amb les usuaris i amb les persones amb les que estem. Una de les primeres coses que hem treballat ha sigut la mirada, de com nosaltres mirem amb la persona que estem parlant i com aquesta mirada diguéssim ha de ser oberta perquè l'altra persona també pugui veure'ns a nosaltres una miqueta a dintre i que la comunicació sigui molt més sincera, no només nosaltres anem a fer una radiografia del que tenim al davant, sinó que l'altra persona senti la confiança perquè també ens està veient com som nosaltres una miqueta per dintre. Després ens ha parlat del rapport, de si sabíem què significava el rapport i no ho sabíem, la gran majoria. El rapport, en el sentit de la comunicació no verbal, de quan estàs parlant amb una altra persona i hi ha com una sincronització de cervells i d'imitació dels moviments. No? També ha sigut força divertit. I després ja ha tancat el taller amb la importància de la respiració i de ser una miqueta com un moment de recuperar aquest espai d'aquesta autopista que s'ha obert de les emocions, de recollir i de deixar entrar doncs, un espai de calma per poder tornar a recuperar una miqueta la serenor i el ser nosaltres. En fi, molt escuet, però en general ha sigut així. Bueno, doncs ara passarem a l'última ponència,